Bon dia. Aquí, de moment, a l'interior del Palau de la Generalitat està buit, no hi ha cap membre del govern i a fora, a la plaça Sant Jaume, està plena de turistes i periodistes. La imatge divergeix molt de la d'ahir a la tarda, quan centenars d'independentistes van celebrar aquí la declaració de la República Catalana. Avui, però, com dèiem, no hem vist cap estelada. De moment, tampoc s'ha pronunciat cap membre del govern, només el conseller de Territori ha fet una piulada a Twitter, però sense fer cap referència a la situació política. Els que sí s'han pronunciat han estat dos batles de dos municipis catalans, el d'Alella i el de Vilassar de Dalt, amb dues piulades a Twitter, però amb un únic missatge. Només reconeixeran el govern de Carles Puigdemont. Precisament, el seu advocat sí que ha fet declaracions a diversos mitjans de comunicació i ha expressat la seva esperança de que el Tribunal Suprem no accepti a tràmit la querella per rebel·lió contra el seu client, ja que, segons diu, la rebel·lió implica una violència que en aquest cas no hi ha hagut. També haurem d'estar molt pendents les pròximes hores, ja que el cessament de Carles Puigdemont i dels membres del govern, així com de la presidenta del Parlament i dels membres de la mesa, tot i que ja s'ha publicat el butlletí oficial de l'Estat i, per tant, és efectiu, se'ls ha de comunicar personalment. El suspès govern català estudia quins passos s'ha de fer per complir amb el mandat del Parlament de tirar endavant la República Catalana i obrir un procés constituent. Hi ha entrat en vigor una llei de transitorietat jurídica que explica perfectament cada pas. Això comporta que es dictin uns decrets, i aquests decrets ja estan preparats, estan estudiats des de fa molt de temps, i tot això es posarà en marxa. Per tant, la República es posa en marxa. La República es posa en marxa i, per tant, ara mateix, l'única legalitat que hi ha a Catalunya és la que es va aprovar al Parlament de Catalunya. El representant legal de Carles Puigdemont descarta que se'l pugui acusar de rebel·lió. Veig un disbarat absolut. La rebel·lió és un delicte que, a la seva configuració al Codi Penal, exigeix un alzamiento público y violento. Per tant, si no hi ha violència, és totalment descartable aplicar el tipus de rebel·lió. El primer membre de l'equip de Puigdemont que s'ha pronunciat avui ha estat el responsable de Territori, Josep Rull, i ho ha fet a través de Twitter amb aquesta piulada on recorda l'adjudicació i de 10 obres de millora de la xarxa viària. Acompanya el missatge en l'etiqueta Seguim. En canvi, el director general de la Policia Autonòmica, Pere Soler, ha estat el primer alt càrrec a assumir públicament que ha estat destituït. Soler s'ha acomiadat del cos a través d'aquest comunicat on lamenta que s'estigui sent extraordinàriament injust en la policia autonòmica i recorda als Mossos que els comandi qui els comandi, el lideratge l'han d'exercir ells mateixos. El comissari superior de coordinació territorial dels Mossos, Ferran López, substituirà Josep Lluís Trapero al capdavant del cos. En un missatge a Twitter, la policia catalana diu que continua treballant en normalitat en la prioritat de protegir i la seguretat. La resolució de la declaració dels i les representants del Parlament queda aprovada per 70 vots a favor, 10 en contra i 2 vots en blanc. A les 3:27, la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, llegia el resultat de la votació de la resolució que declara la independència de Catalunya. De fet, el document debatut i votat al Parlament proposa la Constitució de la República Catalana com a estat independent i sobirà i també iniciar el procés constituent. Anem a votar si aquesta votació es fa de manera secreta. La votació va ser secreta i sense els diputats de Ciutadans, el PSC i el PP, que minuts abans abandonaren el ple. Carles Puigdemont, envoltat dels batles independentistes, parlava per primera vegada després de la votació. Ciutadans de Catalunya, venen hores en què a tots ens pertocarà de mantenir el pols d'aquest país, del nostre país. Mentre al Parlament i al carrer es donava la benvinguda a la República Catalana, al Senat, a Madrid, passades les 4, s'aprovava l'aplicació de l'article 155. Por lo tanto, queda aprobada la propuesta en relación con el requerimiento del Gobierno al Senado de aprobación de las medidas a las que se refiere el artículo 155 de la Constitución. La festa per la República de la plaça de Sant Jaume de Barcelona, organitzada per l'ANC i Òmnium Cultural, va aplegar milers de persones. La festa va concloure a les 10 del vespre. Al mateix temps, desenes de manifestants amb banderes espanyoles trencaren els vidres de la seu de Catalunya Ràdio a l'Avinguda Diagonal i impediren durant una hora i mitja la sortida dels treballadors. També es produïren agressions com aquesta al carrer de Mallorca.